tots nosaltres, Joan Ridal. Catalunya no existeix pel PSOE ni pel PP, com va quedar clar en el cara a cara entre Rajoy i Zapatero. En tot cas, Catalunya només és una coartada per tirar-se els quartos. Així de contundent s'expressava Joan Ridal i al vespre al Museu de la Pell d'Igualada. I el candidat d'Esquerra Republicana va assegurar que precisament la pell i l'ADN del PSOE i del PP són els mateixos a l'hora de defensar el seu model territorial. Entre un Zapatero que s'ha oblidat de l'Espanya plural i Rajoy no hi ha ni fissures ni diferències en la defensa de la unitat d'Espanya, i per aquest motiu Ridal apela al PSC perquè, si és necessari, trenqui la disciplina de vot. De cara al futur, és possible que aquests pròxims 4 anys hi hagi un PP i un PSOE que es posin d'acord en temes estratègics, per exemple, facin una gran coalició en compte dels interessos de Catalunya, i per tant aprofito, per cert, per apel·lar i reclamar al PSC que sigui digne, i que sigui digne i valent, i per tant que quan pugui passar això trenqui la disciplina de vot. Per tant, jo li reclamo a la senyora Chacón que, per exemple, si PP i PSOE es posen d'acord en escollir un personatge tan impresentable com el senyor Bono com a futur president del Congrés, que el PSC digui que no. En aquest sentit, el candidat d'Esquerra ha tornat a fer una crida a la unitat dels diputats i senadors catalans per acordar l'endemà mateix de les eleccions un pacte nacional de progrés per a Catalunya amb el finançament i les infraestructures com a elements estratègics.